Aprèn valencià per a ments curioses amb Sergi. Avui parlem de Leonardo da Vinci. Científic o visionari? Leonardo da Vinci és segurament la figura més representativa del Renaixement. Els historiadors tradicionalment han exaltat la figura de Leonardo no sols com a pintor, sinó també com a precursor de la ciència moderna i de les més variades invencions tècniques. Leonardo no va publicar cap llibre, però va plasmar les seues idees en centenars d'escrits. Els seus escrits tenen un tret peculiar, estan traçats de dreta a esquerra com en les llengües orientals i moltes vegades aprofitava els petits espais entre dibuixos per plasmar les seues idees. A la seva mort va llegar tots els seus escrits a Francesco Melzi, que els va guardar escrupolosament durant tota la seva vida. Quan Melzi desaparegué, es van dispersar tots els seus folis. La contribució científica de Leonardo és avui en dia molt discutida. No n'hi ha un ordre lògic als seus escrits, on podem trobar notes ràpides, dibuixos, observacions personals, fragments de llibres o converses sentides. Però el més meravellós són, sens dubte, els estudis i dissenys tècnics que plasmà en milers de folis, tasca en què realment es considerava un expert i innovador. Artefactes per a les representacions teatrals, esbossos d'escultures, màquines de guerra, obres hidràuliques, jocs de corrioles. Leonardo va somniar en les possibilitats de la tècnica. Presenta projectes on la fantasia es desborda sense tenir en compte la impossibilitat de realitzar-los. Però hem de dir que els seus projectes, encara que fantàstics, es basaven en suposades solucions mecàniques. I fins ací el nostre vídeo. Espero que us hagi agradat i seguiu veient més vídeos d'Aprendre Valencià per a ments curioses.